En el vídeo d'avui veurem com posar comentaris en un document Word, com consultar els comentaris d'altres persones i com respondre'ls. Primer de tot, com es posa un comentari? L'opció de comentaris la tenim aquí dalt, a la pestanya Revisió, fem clic aquí i dins de Revisió tenim esta secció que és la de Comentaris. Llavors, per posar comentaris, primer hem de seleccionar la part a què farà referència el comentari, el fragment de text a què volem que faci referència. Per exemple, si jo vull incloure només una paraula, seleccionaré la paraula i ara sí, anem a la pestanya Revisió, crear un comentari. En fer clic aquí, si veieu, a part de seleccionar-se la paraula, s'ha afegit aquí una finestra, s'ha obert una finestra on posarem el comentari. Per exemple, consulta la paraula. Ja ho tenim, ja es desa sol. Quan fem clic fora del comentari, ja s'ha desat. Si volem seleccionar un text més gran, per exemple, volem revisar estos dos paràgrafs, no? Tot el fragment. Seleccionem el fragment i anem aquí, Revisió, crear un comentari. Fem clic fora i ja s'ha desat. Aquí tenim els dos comentaris. Si us fixeu, hi surt el nom d'usuari, posa Núria Masdeu. A vegades hi ha diverses persones que comenten un document i això ens permet qui ha fet cada un dels comentaris, veure el nom de l'autor del comentari. Llavors, què passa si tenim un document molt extens, amb moltes pàgines, i no volem anar pàgina per pàgina mirant on estan els comentaris? Molt senzill. Ens posarem al principi del document i si us fixeu, aquí a la secció Comentaris, on estàvem abans, dins de Revisió Comentaris, farem clic a Següent. Això ens portarà, ara torno a fer clic, em porta al comentari següent, i si torno a fer clic, em porta a un altre comentari que hi ha més avall. Com veieu, és d'un usuari diferent, Marc Alberà, que ha posat un comentari addicional. Per tant, tenim 3 comentaris al text i fent clic aquí els anirem veient un per un. Com podem respondre els comentaris? Això, per exemple, quan fem una correcció professional, a vegades afegim comentaris al text per preguntar a l'autor què volia dir exactament allà o, per exemple, que comprove alguna informació que pareix que no és coherent. Li posem un comentari. Com el pot respondre? Si posem el ratolí damunt del comentari, veurem que aquí tenim l'opció Respon. És tan fàcil com fer clic aquí i s'obre una subconversa i aquí responem. Ja està, així de fàcil. Fem clic fora i s'ha desat. Com veieu, si aquí hagués respost una altra persona, tindríem el nom de l'altre autor i tindríem tot un fil de conversa fins tenir la resposta definitiva. Ara imaginem que només volem veure els comentaris d'una persona, d'un autor, perquè l'han comentat moltes persones. Per filtrar els comentaris, podem anar a la pestanya Inici i des d'aquí a Cerca i l'opció Ves a. Inici, cerca, ves a. En fer clic a Ves a, s'obre aquesta finestreta on podem marcar comentari i aquí l'autor, els comentaris del qual volem veure. Per exemple, Núria Masdeu. Endavant. I ara ens va mostrant un per un els comentaris del text, però omet els comentaris dels autors que no són Núria. Això és tot. Espero haver resolt els teus dubtes sobre com comentar un document Word, com veure els comentaris d'altres persones i com respondre. Si t'ha agradat el vídeo, no t'oblides de subscriure't al canal per no perdre't la resta del contingut de Parlem d'Escriure en Català. Fins al pròxim vídeo.